Donem inici a la setena jornada de Medi Obert de Justícia Juvenil dintre del programa Compartint de Gestió del Coneixement. Soc el Xavier Hernández, el director d'aquesta casa, del Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada, i encara que no figuren en el programa, soc, com ho dieu, l'administrador d'aquest hotel, si em permeteu l'expressió, i la primera de les meves obligacions és estar aquí amb vostès, amb vosaltres, i donar-vos la benvinguda. Per tant, la meva intervenció passarà d'una forma molt lleugera i molt ràpida pel centre de la jornada, no perquè no m'interessi, sinó perquè en el repartiment de papers avui no em toca, encara que m'interessa molt. Però no deixaré de dir quatre coses de modo telegràfic que penso, almenys des de la meva visió, que poden ser importants. Primera, com he dit, la benvinguda. Benvinguda a aquesta casa, a tots aquells que formeu part del Departament de Justícia, que és casa vostra, i a tots aquells que vingueu d'altres àmbits, no estrictament del Departament de Justícia des d'un punt de vista d'entrar directament en la nòmina, que encara que pot ser aquí directament sí, però aquesta casa no és part del Departament, és del poble de Catalunya, que és qui la paga. Per tant, tots aquells que veniu d'una forma habitual i aquells que esteu ara per primer cop, sigueu molt benvinguts. La benvinguda és especial, perquè ha de ser especial, per als professionals del Regne Unit que avui ens acompanyen i que no sé si estan aquí o no, perquè no he tingut encara el plaer de conèixer-los. Bé, benvinguts. D'una forma molt especial al Robert Canton, segons, i també a la Tracy Green. Tenim la Tracy aquí. Molt benvinguts, no només al Centre d'Estudis, sinó a Barcelona i Catalunya. Són un antic país, són una antiga nació, molt, molt, molt receptora de tothom. I quan són gent com vostès que venen a aportar-nos no només la seva magnífica presència, sinó els seus coneixements teòrics i pràctics, aquesta benvinguda va totalment plena d'agraïment. Per tant, benvinguts i gràcies. Gràcies, sobretot, a aquells de vosaltres que d'una forma directa heu treballat en aquest programa des de la perspectiva del compartir. Ho hem comentat moltes vegades amb el Jesús Martínez, que d'alguna manera és l'ànima també de tot això. Quan hem tingut jornades i conferències aquí, a l'Escola d'Administració Pública o fora de Catalunya, per debatre de com ha de ser la formació, com és la formació i quines són les rendibilitats de la formació, tots els experts, també nosaltres, però tots els experts coincidim en que les tècniques col·laboratives, les tècniques de compartir, són les més eficaces des d'un punt de vista del guany de coneixement realment aplicable i són les més eficients, les més barates. Això no significa que el curs clàssic s'hagi d'abandonar. Això no significa que la lliçó magistral s'hagi d'abandonar. Però aquells que en tenim la responsabilitat d'administrar, facilitar, organitzar la formació, hem de ser-ne conscients que aquesta metodologia és la millor. I per tant, aquells que feu camí cada dia amb això, no només traieu un fruit directe que és el coneixement, que és l'increment de les vostres habilitats i de les vostres competències, no només traieu el fruit de l'intercanvi que per si mateix comporta una riquesa personal que va molt més enllà del coneixement i que crea xarxa, que el conca està sempre tan important i ho és ara, sinó que a més ens ensenyeu a tots amb el vostre exemple i amb la vostra pràctica a com consolidar metodologies que ens ajuden a avançar des de la perspectiva nostra que tenim, no només de ser uns grans professionals, sinó de perfeccionar el nostre servei públic. Poc o molt, de vegades més poc que molt, qui ens paga és el sufer contribuent català i tenim la gran missió, difícil missió, de servir a Catalunya. Per tant, aquests aprenentatges, aquestes millores de la nostra competència, no només reverteixen en la nostra personalitat, cosa que és legítima, faltaria més, sinó que a més la nostra millora
es posa al servei de que el com tan noble com és el poble de Catalunya, en aquest cas concret, a través de la vostra feina en justícia juvenil. Per tant, remarcar el compromís meu personal com a director i el compromís del centre d'estudis en aquestes èpoques de privadesa, de cuidar tant com puguin això. I de donar-vos les gràcies. Parlava amb el Jesús de que intentarem inclús que una part que és molt petita del pressupost sigui administrada per aquestes comunitats i que digui, escolta, a nosaltres ens interessa que fulano o que mengana ens vingui 3 dies al mes perquè volem fer no sé què. I per tant, una mica, no només la feina col·laborativa, sinó les aportacions externes puguin ser programades i puguin ser gestionades per a aquestes comunitats de coneixement. Per tant, tot el nostre recolzament, tota la nostra gratitud i tot el nostre compromís de continuar per aquí. I després, anant ja directament a la cosa més profunda de la vostra feina, disculpeu que em faci una reflexió curta, però que em sembla que cal fer en aquests moments. Estem en un moment en què tot es critica i que la gent mira en lupa i és lògic les despeses públiques. Escolti, aquests senyors que són els polítics, i quan diuen els polítics poden dir els funcionaris, poden dir tothom, en què es gasten els nostres diners. I la pregunta és molt pertinent, perquè la gent està patint molt i és qui paga. Per tant, té tot el dret del món a preguntar-se i a preguntar-nos, aquells que tenim responsabilitat, escolti, vostè, els meus diners què fa? I a partir d'aquí venen els comentaris, moltes vegades encertats, les crítiques per si mateixes sempre són encertades, encara que no siguin del tot, és a dir, forcen a revisar i a pensar allò que fas, i de vegades no ho són. I en un tema com el vostre, que és el nostre, perquè estem en el mateix vaixell, fent les mateixes coses, treballant en el camp de l'execució penal juvenil, ens diuen, escolta, tot això que gasteu val la pena? Val la pena gastar-se això que gasteu amb aquests? Aquí hi ha molta gent que treballa i que penca i que està passant malament. Com és que gasteu diners en aquesta gent? Disculpeu, perquè no és el meu pensament, però això està en una part de l'ambient. I què hem de dir? Perquè és veritat, no per explicar, no per esculpar, sinó per explicar. Primer, nosaltres, quan estem fent execució penal en el món de la justícia juvenil o en el món de la justícia d'adults, estem treballant per la comunitat, estem treballant directament per la seguretat ciutadana. L'objecte principal de la nostra actuació és la seguretat ciutadana. I quan aconseguim que un adult que ha delinquit o un jove que ha estat l'autor d'una actuació que si hagués fet a l'adult hauria estat un delicte, i nosaltres treballem perquè no hi hagi reincidència, el beneficiari primer i general d'aquesta no reincidència, de redreçar les coses a la normalitat, d'evitar les possibilitats o probabilitats del perill, són els ciutadans i les ciutadanes del nostre país, de les nostres viles, dels nostres barris. Ho hem de dir perquè és veritat. Cada cop que treballem perquè un jove que ha fet una manifesta no torni a fer, el primer beneficiari és vostè, dona que viu en aquest barri. És vostè, jove que viu en aquest barri. És vostè, home que viu en aquest barri. I val la pena, perquè ho pagarà de tota manera. Ho pagarà ficant-lo després molts anys a la presó, que ho ha de pagar vostè, i ho pagarà amb el mal que la seva comunitat ha patit. Primera reflexió. Segona reflexió. Gastar-lo amb aquests joves val la pena. Tenim dades. Abans parlàvem de que s'ha d'avaluar. Tenim dades del resultat de la vostra feina. I tenim dades en concret de com en el medi obert, de forma reiterada, hem fet una investigació, cada any fent una investigació en línia de forma reiterada, ens donen tasses molt, molt, molt elevades, molt consistents de no reincidència. Quan estem parlant d'un 60%, d'un 66% de no reincidència,
Estem parlant de quelcom important. Escolti, en principi, en un tema que és dificilíssim, l'esforç dels joves que ho han de fer i l'esforç nostre i l'esforç del ciutadà que paga tenen un èxit imponderable que no només es mereix amb una tasa no han reincidit, es mereix amb una tasa d'adequació d'aquella persona, d'aquell jove, a una comunitat i, per tant, des d'un punt de vista secundari, però no menys important, des d'un punt de vista de què hem aconseguit que una persona, que ho és en tot el futur, tingui un grau d'integració personal i comunitari molt més satisfactori, no només en termes econòmics i no només en termes de llei, de compliment de la llei, sinó en termes de comunitat, en termes de ser persones i ser comunitat, que si no, no l'haurien aconseguida. Disculpeu una mica aquest rotllo meu, no tinc moltes ocasions d'estar amb vosaltres, però sapigueu com a mínim com pensa el Javier Hernández, el director del Centre d'Estudis, i com, dintre les nostres minvades possibilitats, i de vegades també ficant la pota perquè no són perfectes, però des d'un punt de vista de la intenció, estem totalment al vostre costat, tractant d'aprofundir en això. Ara esteu vivint un moment especialment difícil, no només que us afecten com a tothom i de quina manera les retallades, de forma directa i indirecta, perquè una gran feina de justícia juvenil es feia amb entitats externes que no és que se subvencionaven, no, no, que feien una feina i se'ls havia de pagar. Per tant, aquestes retallades es viuen no només des d'un punt de vista del sentiment personal de gent que es queda sense feina o que cobra menys, sinó que afecten a la feina que feu i que fem, i que us afecta també a vosaltres des d'un punt de vista de dificultat. El departament ha fet una aposta molt, molt ferma, i és dir, sent conseqüents, si el medi obert es demostra com una eina molt més eficaç des d'un punt de vista d'aconseguir la bona integració del jove, potenciant el medi obert encara que això comporti limitar el medi tancat. Jo vaig veure als principis del 80, perquè ja som molt gran, quan la Generalitat de Catalunya va agafar les competències en matèria de menors, en matèria de justícia juvenil, com es veia amb angoixa el tancament dels grans reformatoris pel desastre que suposaria aquests nanos tan dolents al carrer. I l'experiència la tenim aquí. Ha estat objecte d'una decisió política i feina de tots vosaltres. Ara en tenim sobretot vosaltres un nou repte, que és que amb una part petita des d'un punt de vista numèric però significativa des d'un punt de vista de dificultat, tindreu en el medi obert uns nous reptes per sortir-nos cap endavant en nanos que em porten una especial dificultat. Bueno, intentem-ho. El guany, l'esperança i l'obligació és molta. Per tant, torno al principi, el meu reconeixement, el reconeixement del Centre d'Estudis, tot el nostre suport, que tingueu una bona jornada i gràcies especials a la Tracy i a la que ens venen de fora. Gràcies. Bon dia a tots. En primer lloc, felicitar per aquesta jornada. Sempre és un plaer venir al Centre d'Estudis i doncs que sigui gent que depèn de la direcció que tinc el gust d'estar de portar, doncs que organitzin, diguéssim, juntament amb el Centre d'Estudis aquest tipus de jornades de gestió del coneixement. I més en una àrea com el medi obert, del qual vam assumir les competències fa més de 30 anys. Volia una mica comentar-vos doncs, que han sigut dos anys, gairebé dos anys molt intensos des que estic de director general. Aquests dos anys hem portat a cap alguns canvis que us han afectat directament, diguéssim, a l'àrea de medi obert, com pot haver sigut doncs, la reestructuració que s'estan fent en els centres de justícia juvenil. Però si es mira més enllà d'aquesta reestructuració, això comportarà un reforç de tot el personal, de tota l'àrea de medi obert. I aquesta és realment una mica el significat de tota aquesta reforma que hem portat a cap, que el govern va aprovar a finals d'agost i que comportarà que el medi obert vegi reforçat tots els seus equips. L'Andreu, que ha viscut, diguéssim, allà al costat del meu despatx,
i per tant doncs, ha vist tota la implicació que hem tingut amb això, sap que el meu grau de satisfacció respecte a tots els professionals que esteu treballant en l'àrea del medi obert. Podem considerar que si reforçàvem els vostres equips podíem aconseguir un major èxit en quant a que podríem evitar que certs menors infractors poguessin acabar cometent més delictes i per tant evitaríem amb aquest reforçament una entrada d'aquell jove infractor en un futur en un centre de justícia juvenil. I una mica aquest és l'objectiu, no? L'objectiu que comporta tota aquesta reforma i que vosaltres la coneixeu és justament augmentar l'eficàcia de les vostres intervencions, augmentar-la mitjançant una disminució de la ràtio dels nois que cadascú de vosaltres haureu de portar. Si avui en porteu 20, 25 o 30, doncs que hi hagi una disminució d'aquestes ràtios, amb la qual cosa tingueu més temps per dedicar encara en els menors i joves infractors que vosaltres portareu. Aquesta disminució de la ràtio ha de permetre que aquells nois difícils, aquells casos difícils, els hi podem prestar més atenció. I per tant, si els hi podem prestar més atenció, fer aquell tractament una mica més intensiu del que estem fent ara i que es porta en els centres de justícia juvenil en aquest jove infractor, a fi i efecte de que ell mateix es vegi protegit, acompanyat en tot el procés d'intervenció de medi obert. Això no només ho farem o es fa amb la incorporació de nous educadors, sinó que també s'incorporaran en aquest nou pla uns psicòlegs que ens han d'ajudar a portar tota aquesta tasca. Per tant, com veieu, o si heu pogut llegir a l'acord de govern, és un reforç íntegre de totes les àrees de justícia juvenil, però amb una aposta forta i decidida de la Conselleria i del Departament amb tota l'àrea del medi obert, que estem convençuts que és el futur de la justícia juvenil. El futur de la justícia juvenil no és tenir uns grans centres, tenir uns centres potents en què es gastin els diners, en què hi hagin molts professionals, molts mitjans, etc., que també, sinó que el futur de la justícia juvenil i el futur dels nostres joves justament és tenir un medi obert potent, capdavanter, i que, a més, doncs, ens pugui avançant-se totes aquelles patologies que podreu observar en els menors perquè ho podem aplicar-ho. No voldria oblidar tampoc que no només és això el medi obert, sinó que tenim altres aspectes com el programa Límits, del qual n'estem especialment orgullosos. Aquest tipus d'intervencions són justament les que ens donen un prestigi afegit al que ja teniu. I per tant, seguirà sent una aposta decidida de que el departament farà i potenciarà. Encara que tinguem, com ha dit el Xavier Hernández, tots els ajustos pressupostaris i que evitarà i que haurem de ser més eficients a l'hora de programar activitats, a l'hora de programar cursos, a l'hora de programar qualsevol tipus de programa o intervenció. Per últim, perquè veig també que anem una mica passats d'horari, m'agradaria agrair-vos la tasca que heu fet, que porteu fent des de fa molts anys, però especialment durant aquests 2 anys, aquests quasi 2 anys que he estat al front de la direcció general. L'altre dia vaig estar aquí també presentant una jornada, fa un parell de dies, i va haver-hi gent que va entendre com una despedida aquestes paraules. Més lluny de la realitat, espero continuar, si és possible, la pròxima legislatura al capdavant de la direcció general. Però com que no sempre es té l'ocasió d'estar amb tots vosaltres reunits, doncs si això no es donés el cas, doncs sí que agraïu-vos la tasca que heu portat vosaltres, de la qual n'estic plenament satisfet, de la qual me n'he sentit plenament recolzat, i per tant agraïu-vos tot l'esforç que heu realitzat i espero que puguem seguir col·laborant en un futur, i si no fos així, per la raó que fos, doncs que seguiu endavant amb el mateix ànim i amb la mateixa dedicació i professionalitat que fins ara. Vinga, moltes gràcies. Vinga.